ja fa una setmana que es pot sol·licitar l'ingrés mínim vital, una prestació adreçada a prevenir el risc de pobresa i exclusió social en les persones que no disposen dels recursos econòmics suficients per cobrir les necessitats bàsiques. És una mesura interessant i necessària perquè, com a mínim, per intentar pal·liar les situacions més fumudes que hi ha, més greus, però evidentment jo crec que amb el temps hem de tendir cap a un altre sistema més equitatiu i més progressiu, per exemple, una renda bàsica, no? Que no hagis d'acreditar tantes coses per poder cobrar. Aquest ajut és de caràcter permanent, però es revisarà de forma regular per assegurar que la persona beneficiària segueix complint els requisits. La quantitat que es percebrà no és fixa. Varia entre els 462 i els 1.015 euros i es rebrà de forma mensual en 12 pagues. És una taula que en la qual hi figuren 14 modalitats diferents d'unitat de convivència. Una unitat de convivència és aquelles persones que viuen en un mateix domicili, des d'una persona sola fins a altres que tinguin una relació de parentiu fins a segon grau. Les rentes s'han de sumar d'aquesta unitat de convivència, des d'una persona fins a les que hi hagi que tinguin parentiu. El govern assegura que ha actuat d'ofici en els casos més urgents, sense necessitat de tràmit. Per a la resta, dona un marge de 3 mesos de resposta. Això és el que diu la llei, 3 mesos, però esperem que sigui molt més àgil. Teòricament ha de ser més àgil. La Seguretat Social sempre és una administració que en general ha anat bastant àgil, en general. Ara, clar, si comença a haver-hi una demanda molt gran, no sabem si tenen la capacitat d'absorbir-ho, com ha passat, per exemple, amb l'ERTO. Els tràmits estan encara en una fase molt incipient i encara no se sap quantes persones podrien demanar-lo, tot i que la previsió es preveu elevada. De moment, només es pot fer a través d'internet, perquè les oficines de la Seguretat Social estan tancades.